Molts cops no ens adonem de la sort que tenim de viure a Europa. Vivim en un continent on el respecte i la llibertat són pilars fonamentals. Un lloc on podem ser qui vulguem i com vulguem. Expressar-nos de la manera que més ens agradi, de la manera en què ens sentim més còmodes, sense por al rebuig. Viure a Europa és compartir valors, és formar part d'una comunitat on el respecte, la confiança i el companyerisme són imprescindibles. Cada persona que forma part d'aquesta és necessària perquè tot funcioni. Entre nosaltres, els europeus, ens recolzem i aconseguim tirar cap endavant. Cuidem de la gent que ens envolta i mirem perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. Disposem d'una sanitat igualitària, una educació de qualitat i el dret d'escollir a qui volem que ens governi amb total llibertat. Això ens proporciona un futur i una vida digna i justa, on realment ens podem formar i aprendre els uns als altres. «50 països fantàstics», cadascun amb unes característiques específiques, una cultura única, una gastronomia inigualable, racons emblemàtics, parcs on predomina el color verd i una gent insubstituïble. Tot i així, tots els llocs tenen una cosa en comú, la unió, la vida que transmeten. És per això que Europa és més que un continent. Europa és cultura. Europa és unió. Europa és diversitat. Europa és el lloc on vull viure.